Bé, avui ens endinsem en una qüestió que ens toca a tots de ben a prop. Què significa realment ser una persona des d'un punt de vista legal? Iniciarem un viatge, un recorregut per la nostra pròpia identitat jurídica. Anirem des del precís instant del naixement fins a l'últim moment. Aquesta és, sens dubte, la gran pregunta. I per anar-hi responent farem un recorregut pel cicle de la vida legal. Primer veurem com la llei ens dona la benvinguda al món, després com ens posa etiquetes per identificar-nos. També explorarem com va canviant la nostra capacitat per prendre decisions i per acabar com es protegeix allò més íntim, la nostra essència. Som-hi, doncs! Perfecte. Comencem per la base de tot. Què vol dir exactament ser considerat una persona davant la llei? Aquí el tenim, el concepte fonamental de tot plegat, la personalitat jurídica. Pensem-hi com si fos el nostre passaport per entrar al món del dret. És el que ens dona l'aptitud, la capacitat per ser titulars de drets. I també d'obligacions, és clar. Aquest passaport ens el segellen just en el moment de néixer en vida i ens el retiren amb la mort. Així de clar, marca l'inici i el final de la nostra existència legal. Ara bé, aquest concepte no ha estat sempre com el coneixem avui. Cal entendre d'on venim. Tradicionalment, el dret feia una distinció molt important. D'una banda, teníem la capacitat jurídica, que era l'aptitud per tenir drets. Aquesta la tenim tots, des del primer segon de vida, és estàtica. Però de l'altra, hi havia la capacitat d'obrar, que era l'aptitud per exercir aquests drets. I aquesta, és clar, no era estàtica, anava evolucionant. L'exemple més clar és un nadó, té dret a una herència, oi? Però no pot anar al notari a signar, necessita algú que actuï per ell. Però molta atenció aquí, perquè aquest esquema de separació ja és passat. La llei 8/2021, que veu directament de la Convenció de Nova York sobre els drets de les persones amb discapacitat, ho ha capgirat tot. Ara la visió és integradora. La capacitat és una sola cosa, tenir drets i exercir-los van de la mà. És un atribut que tenim totes les persones sense excepció. Un canvi de paradigma total, un pas endavant brutal cap a un sistema molt més inclusiu i respectuós. Molt bé, ja tenim el concepte. Ara, anem a veure els dos grans moments clau de la nostra existència legal. El principi i el final. Aquesta línia de temps ho resumeix perfectament. El nostre viatge jurídic, curiosament, comença abans de néixer. La figura del nasciturus, és a dir, el concebut però encara no nascut, ja rep protecció de la llei per a tot allò que li pugui ser favorable. Pensem, per exemple, en una herència. Després arriba el moment decisiu, el naixement. Aquí és on s'adquireix la personalitat jurídica plena. I finalment, el viatge s'acaba amb la mort, qui ho extingeix tot. La personalitat desapareix. D'acord, ja som persones per al dret. Però com ens distingeix el sistema els uns dels altres? Ara entrarem a veure quins són els elements que conformen la nostra identitat legal. La nostra fitxa d'identitat legal, per dir-ho d'alguna manera, es basa en 4 pilars. El primer, el més evident, el nom, que ens individualitza. El segon, la nacionalitat, que és el vincle que ens uneix a un estat. El tercer, l'estat civil, que bàsicament defineix la nostra posició dins la família i la societat. I l'últim, molt important a l'estat espanyol, el veïnatge civil. Aquest determina si se'ns aplica el dret civil comú o un dels drets forals, com el català. I ja que hem parlat de la nacionalitat, aprofundim-hi una mica. Com s'obté? Doncs hi ha 2 grans sistemes al món. Per una banda, el ius sanguinis, literalment, dret de sang. La nacionalitat ve determinada pels pares, s'hereda. Aquest és el sistema principal a Espanya. I per l'altra, el ius soli, o dret de sol. Aquí el que compta és néixer en un territori concret. A Espanya també s'aplica, però en casos més limitats. I tota aquesta informació, on es guarda? Doncs aquí entra en joc una institució clau, el registre civil. La idea de llibre de vida és perfecta. És exactament això. És la història oficial de la nostra vida legal. S'inscriu al naixement, el nom que ens posen, si ens casem i, finalment, la defunció. És el que dona a fer pública prova oficial de tots aquests fets que ens defineixen. Bé, fins ara hem vist els aspectes més estàtics de la nostra identitat. Ara passem a la part més dinàmica. Com evoluciona la nostra capacitat per actuar, per prendre decisions a mesura que creixem? 18 anys. Aquesta és la xifra clau, l'edat màgica en el nostre dret. Amb bufar les 18 espelmes s'assoleix la majoria d'edat i amb ella la plena capacitat d'obrar. Què vol dir això? Doncs que la llei presumeix que ja tenim la maduresa suficient per a governar-nos per nosaltres mateixos. Podem exercir tots els drets i assumir totes les obligacions sense que ningú ens hagi de representar. És el moment, per exemple, en què s'acaba la pàtria potestat. I aquí, atenció,
perquè arribem a un dels canvis legislatius més profuns i humans del dret civil dels últims temps, la Llei 8/2021. El canvi de paradigma és total. Abans teníem un model de substitució. Si una persona tenia una discapacitat, algú altre prenia les decisions per ella, s'anul·lava la seva voluntat. Ara, el model és de suport. La clau ja no és substituir, sinó ajudar, donar el suport necessari perquè la persona prengui les seves pròpies decisions. La diferència és abismal. Posa la dignitat i l'autonomia de la persona al centre de tot. Aquesta frase, extreta de la llei, ho diu tot. El nou sistema es basa en el respecte a la voluntat, als desitjos i les preferències de la persona. Aquesta és la pedra angular. El suport que es doni ha de respectar sempre el que la persona vol. L'objectiu no és arribar a una decisió correcta segons un criteri extern, sinó facilitar que la persona pugui formar i expressar la seva pròpia voluntat. Ja hem vist com neix i es defineix la nostra identitat jurídica. Ara anem a l'últim bloc. Com protegeix el dret la nostra esfera més personal, la nostra essència com a individus. I aquesta protecció s'articula a través dels anomenats drets de la personalitat. Són com un escut. Per una banda, protegeixen la nostra dimensió física, el dret a la vida, a la integritat física i moral, però també protegeixen la nostra dimensió espiritual o social, el dret a l'honor, que és la nostra reputació, el dret a l'intimitat, el nostre espai privat, i el dret a la pròpia imatge, el control sobre com ens presentem al món. Ara bé, la vida real és complicada, i aquests drets, que sobre el paper semblen tan clars, de vegades xoquen entre elles. Aleshores, què passa quan entren en conflicte? Aquesta és, potser, una de les preguntes més difícils que hem de resoldre els jutges. El conflicte estrella, el que veiem cada dia als mitjans, és el xoc entre el dret a l'honor o a la intimitat d'una persona i la llibertat d'informació o d'expressió d'una altra. I aquí no hi ha una fórmula màgica, no hi ha una resposta única. Els tribunals han de fer un treball gairebé d'artesania jurídica. Han de ponderar, de sospesar quin dret pesa més en cada cas concret, buscant sempre un equilibri, la solució més justa i proporcionada. Bé, hem completat el cercle. Hem vist com naixem el dret, com ens identifiquem i com ens protegim. Però el dret és viu, evoluciona constantment perquè la societat canvia. I això ens deixa amb una última pregunta, potser la més urgent de totes avui. Tota aquesta identitat legal que hem construït, com la defensem en un món digital, on la nostra imatge, la nostra intimitat, les nostres dades estan més exposades que mai? Sens dubte, aquest és el gran repte que definirà el futur del dret de la persona.